us explicarem breument què farem aquest 2022 pel sector del packaging. El primer és treballar tot l'àmbit de projectes d'impacte impulsat pels fons europeus. Penseu que es multiplicarà per 7 la dotació pressupostària per fer projectes. Amb un segon element, impulsar tot l'àmbit de serveis, saber què està passant al món i saber què puc fer jo com a empresa per no perdre el tren. El tercer element, seguir creixent com a entitat. Penseu que el clúster del packaging és avui una gran xarxa per connectar tot un sector a Catalunya que representa el 4% del PIB. I finalment, treballar per ser líders d'opinió. Enguany aquest any hi haurà àmbits com la llei d'envasos i residus i d'altres que tenen el packaging com a protagonista i poder-hi participar. Així que us emplacem a que participeu a algunes de les activitats, projectes i serveis per aquest any. Moltes gràcies.